Soy construís, treballo en el parque del Ajuntament. Hola, soy Ana, trabajo en Mico Fernández. Soc Mireia y treballo en Gurú. Hola, me llamo Lucía, trabajo en Maya. Hola, soy Alex. Voy a llevar 20 aquí en la empresa Bapla. Hola, soy Luis Alberto y trabajo en Hinojosa Iniciativa. Hola, soy Inma, trabajo en Hinojosa Iniciativa. Hola, em diuen Cristian Gisbert, estic treballant en consum. Hola, soc Ivan Chaquet, treballo en Cerdà. Soy Cristian, trabajo en Vigo Centro. El mundo laboral está lleno de retos y oportunidades. Oportunidades para crecer, para innovar y hacer las cosas mejor. Per sumar talent, tot tipus de talent. El talento no es único, es diferente. Està ahí fora, està esperant una oportunitat i està esperant a ser vist i valorat. I molts de nosaltres han tingut que demostrar més. Lluitar més per una oportunitat. Por una mirada diferente. Per algú que confiara, diguera sí. Quan un sí arriba, tot canvia. Perquè cada empresa que aposta per les persones fa un pas endavant. Cada decisió compta. Cada oportunitat transforma. No es tracta més de contractar, sinó de confiar i de creure. D'apostar per les capacitats més enllà de les etiquetes, més enllà dels prejudicis. No sé si sou conscients, però una oportunitat de treball enceta un projecte de vida amb tots els sentits de viure. Ver capacidades donde otros ven límites. Es descubrir potencial. Es obrir portes. Es mi futuro. Buscábamos una oportunidad en la disteis. Gràcies per dir-me sí i per donar-me una oportunitat real. Per apostar per talent, sense barreres. Per entendre que la diversitat no només suma, sinó que enriqueix. Aporta el valor, mejora el equipo y impulsa a las empresas. Però cap camí se recorre a soles. El equip fa la diferència, sobretot els companys fan la diferència. Gràcies per acollir-me i fer-me sentir part de l'equip des del primer dia. Per la vostra paciència, per ensenyar, per ajudar. Por crecer juntos, por ser un equipo, por ser un apoyo. Perquè la inclusió real es construeix dia a dia, en cada oportunitat. Això és inclusió, això és futur. Avui no només treballem, aportem, sumem, construïm. Formem part d'empreses que creixen. Un món que avança. D'un món més just. La discapacitat és una circumstància, però el talent és una realitat. El compromís també i l'esforç encara més. I tot el que podem aportar no té límits. Durant molt de temps el món en deia el que no podia fer. Algú va decidir mirar a la persona. Per no tractar-me diferent, per fer-me uno més de la família. Por confiar que tenía algo valioso que aportar. Gràcies per apostar. Gracias por confiar en mí. Gràcies per creure. Gràcies por darnos voz. Gràcies per donar-nos veu. Hacer a todo. Es donar-les gràcies per aquesta oportunitat i espero jubilar-me en esta empresa. Moltes gràcies a l'Ajuntament per contratar-me i també moltíssimes gràcies a tots els meus companys. Y gracias a este trabajo puedo tener un proyecto de vida. Gracias por esta oportunidad. Gràcies per fer-nos sentir capaços. Gràcies a l'empresari Carrisque. És obrir portes. I gràcies a la nova empresa. I per ser una más de la familia. És obrir portes. Gràcies per creure en mi. I gràcies al consum per confiar en mi i donar-me una oportunitat de feina. Moltes gràcies. Tot just som una família. Joder,
Gràcies.